Va liderar la formació morada quan en Comú Podem va substituir l'antiga Canvia l'any 2019, obtenint la representació de dues regidores al consistori en les darreres municipals. En les properes, del mes de maig, Maria José Maqueda repetirà el capdavant de la formació. Serà de nou la cap de llista d'en Comú Podem, després que així ho hagin decidit les primàries que Podem ha celebrat a tot el país. Un repte que Maqueda afronta, ha dit amb orgull i amb l'objectiu de poder incidir en les decisions del govern de Canovelles. Pues per nosaltres seria important poder influir en el govern del nostre poble, tal i com influïm en el govern de l'Estat, perquè creiem que hi ha moltes vegades que ja ens han dit que no es poden fer les coses i nosaltres sabem que sí podem fer-les. Volem ser la força que transformi el nostre poble. Conformarà la llista la regidora Esther Alarcón, seguida d'altres noms com Alicia Bàguena o Ana Maria Granado, una candidatura que Podem Canovelles presenta amb aquests eixos com a prioritaris. La convivència a Canovelles, la seguretat, l'habitatge i sobretot fer una Canovelles de futur, una Canovella Parxes, on anem improvisant. Una improvisació que, segons Maqueda, ha marcat aquesta legislatura socialista, que ha titllat de poc valenta.